Sant Esteve de Vinyoles d'Orís, 2 de novembre de 2014. Abans hem fet la nova i ara fem la vella. Ben bé romànica, amb una dedicatòria amb en Verdaguer. Està aquí amb aquesta placeta. Aquí l'Àngel. A punt de treure la pistola. No, ja no m'ho faig. I aquesta, que m'ho he mirat moltes vegades des de la carretera. Ai, tal. El finestral rodó, amb el creu i la fletxa. Però té campanar. Aquí farem. Excursionistes, que pel pla i la serra. En el camp de la pàtria. No es llegeix. I la banda darrere. No sé, deu baixar cap a baix. No sé com va per això. Ah, però un parc, què? Tenim un parc més xulo. Oh! Veiem si ens dona per veure. No, no ens dona per veure, sí. Ah, sí. I aquí tenim, per la part darrere, una àpsida clàssica, total. I té un bon pilanet, eh? Mira-ho. Hola, eh? L'Àngel també ha vingut per aquí. Està guapa. Doncs just quan passes per aquell tros de carretera, veus aquesta... veus l'àpsida. I cada vegada que hi passo la veig. I dic, hòstia, alguna hora ja has d'anar-hi. I ja hi hem anat. I ja la tenim pel record. No té campanar, eh? No té campanar, cago en dina. Ho has dit? Sí. Eh? Ho has dit? No té campanar. Sí. Té com una caseta a sobre. No sé pas què deu ser la casa aquesta. Però no té campanar. Veieu? Església. Vinyoles d'Orís. Romànica, segle XI i XII. Cap al nord veig sota el castell d'Orís, l'única parròquia en què, servit com a pastor d'ànimes, veig d'un cap a l'altre la plana de Vic i l'altívol Montseny i els nostres Pirineus. Records demà, missa nova. Molt maco. Vull gravar la placa aquella, també. Aquella d'allà. En Verdaguer. Què tal? En Verdaguer. Un mossèn. Una placeta més cuca. Amb alguna estelada. I aquesta. Bona voreta al riu. Me n'he guarnit un niu, que el sol hi toca, la cobrassal n'és d'or, veniu, somrius d'amor. Però som-hi a l'ombra. Flor de la tortona, amb mi, i sempre d'aquí. Quina veus? Aquella de les pedretes. Es veu des d'aquí? Des d'aquí, eh? Em despedeixo.